Vamos a la 900. No d'una forma regular. Industrial o patina. L'associació recorda que entre els 60... Ara t'ho posaràs? Aproximadament uns 100 euros. Això... És a dir, els treballadors que compaginen dues feines... Que exactament, ser conscients de l'alimentació. Se usava para teñir, bueno, los pantalones de los militares, bueno, todo, todo, el rojo, de Caperucita Roja. Y es una raíz que tiene... que tiene l'alizarín i altres components que són els que tenien de rojo. Ara en Pep el veia mirant aquesta làmpada. Això t'ha creat tensió. L'Ajuntament de Palma ha retirat fins a 12 busos i és que en pocs dies, ho haureu vist a les notícies, s'han incendiat dos d'aquests autobusos de 18 metres articulats que van propulsats a gas. Tot seguit, pot costar un poquet més d'aquests incidents i què suposarà haver retirat 12 busos pels usuaris de l'MT.